que podré amagar-me en silenci dins la foscor. Saps que d'una petita poncella neix una flor. Potser és millor guardar-ne el secret per protecció, d'estar amagada i poder florir amb més de 1000 colors. Fuig de l'amargor i la dolçor, és una forma de no sentir dolor. No t'ha d'amoïnar res, no abaixis el cap. Sense saber què és l'amor, no necessites escapador. No et calen guarnicions als gerros, es pot apagar la teva resplendor. No canvis, ets preciosa tal com ets. Converteix-te